La feina que fa l'associació és una feina que només la pot fer ell i ella, aquesta associació. Per què? Perquè per molt de recursos que tinguéssim o que podrien tenir en el futur, l'associació està composada per persones que pateixen la malaltia. Per tant, més sensibilitat que la que pot demostrar i que pot, el compromís que té l'associació és impossible. Per tant, nosaltres el que hem de fer i el que estem fent és en funció dels nostres recursos, de les nostres possibilitats, estar el més a prop possible d'ells i sobretot donant-li les gràcies. Les gràcies, torno a repetir, per la conscienciació que fan, per la feina que estan fent i sobretot per l'ajuda que donen a aquestes persones que, inclús en un moment donat, per primera vegada, també ho han comentat, descobreixen, se'ls diu que pateixen aquesta malaltia. Ningú millor que ells per començar a donar-se informació, per donar suport, per donar també el coneixement de patir-la amb ells mateixos.